peça realitzada realment més s'acosta al pressupost de despesa corrent. Ens dona un romanent de 842.000 euros, 866.000, al final de l'informe d'intervenció es fa esment a tres factures arribades a final d'any i que estan pendents d'aplicació, la qual cosa deixaria aquest romanent de tresoreria en 400 i escaig euros. Per una altra banda, doncs, tenim una certa desviació en el resultat pressupostari que ve provocada perquè bueno, hi ha les desviacions positives i negatives de finançament, que és la part del que està cobrat i pendent d'execució i, al contrari, el que està executat i pendent de cobrar de subvencions. I això ens donaria un negatiu de 55.000, que en principi podria dir que existeix una certa necessitat de finançament, però entre el romanent de tesoreria i les normes noves establertes per aquest any pel govern central fa doncs, que si això no supera el 5,5% del pressupost general, doncs no calgui o no ens calgui acudir a fer un pla de finançament. Bé, en primer lloc lamentar que passar aquest punt en aquest moment en què estem en plena campanya electoral, però en tot cas nosaltres, com ja sabeu, sempre hem votat negativament els pressupostos i òbviament també votarem negativament el tancament. No, això és donar compte, però bueno, no. El següent punt de l'ordre del dia, moció de reconeixement i record a les... Votació, dic. No es vota, es dona compte. Sí que es dona compte, Cinquè punt, moció de reconeixement i record a les famílies i col·lectius que van formar part a principis del segle XX de la cooperativa agrícola dels Hostalets de Pierola. És de justícia i un deure històric el reconeixement i el record de la gent que en temps difícils van posar tots els seus anhels i esforços creant i posant en funcionament de la cooperativa agrícola dels Hostalets de Pierola i per les circumstàncies de la guerra civil i postguerra es va veure tot anorreat. En la democràcia, els intents de recuperació de l'espai que ocupava per retornar-lo al poble van ser infructuosos. És per això que proposo que en el petit espai verd que en queda al carrer de Sant Antoni s'hi posi una placa o inscripció en homenatge i record a les persones que ho van fer possible. Pels motius assenyalats, es proposa al ple de l'Ajuntament dels Hostalets de Pierola per tal de debatre i, si s'escau, aprovar els següents acords. Primer, reconèixer la tasca desenvolupada durant principis del segle XX per la cooperativa agrícola dels Hostalets de Pierola i dels col·lectius i famílies que en van formar part. Segon, instar que per part de l'Ajuntament dels Hostalets de Pierola es procedeixi a realitzar les gestions necessàries per tal de col·locar una placa commemorativa i de record al carrer Sant Antoni en homenatge a la cooperativa agrícola dels Hostalets de Pierola i a la gent que la va fer possible. Sí, això penso que he proposat aquesta moció perquè penso que és un deure històric envers la gent i les famílies que van en temps difícils o molt més difícils que els que estem vivint ara, van ser capaços d'empenyar-se en construir una cooperativa tant amb la seva força física com la seva participació pecuniària com de tot tipus. No? Per això crec que se'ls deu aquest deure històric a pesar dels anys que han passat i encara no s'ha tingut en compte. Tot i els intents que van haver a començament de la democràcia, en què es feia inventari de patrimonis confiscats a la Guerra Civil i de retornar-los als sindicats, es va intentar, per un grup que entre ells hi era jo, surt inventariat a la Generalitat com a locals incautats durant la Guerra Civil, però al no poder-se demostrar la propietat plena perquè va passar a mans dels senyors Pallarès, de l'antic propietari, per uns deutes que hi havia, perquè l'any 39 va quedar tot expoliat, doncs aquest senyor ho tenia legítimament en propietat. I després, als anys 70 i tant, es va ensorrar i es va acabar convertint en un solar. Malgrat tot això, va ser impossible recuperar aquest solar, perquè una proposta és recuperar aquest solar pel poble, per ús del poble, això també va ser impossible, i per tant doncs, hi havia un deute històric en record i memòria d'aquesta gent, famílies i col·lectiu que la van fundar. D'aquesta manera, com s'ha detallat, es proposa primer reconèixer tota aquesta gent i col·lectius i en segon lloc col·locar una placa en homenatge a tota aquesta gent al racó que queda entrant al carrer Sant Antoni quan se surt allà al solar de la cooperativa que queda, un petit espai en record i honor d'aquesta gent. Nosaltres votarem positivament, tot i això
i potser precisament per donar-li una miqueta més de solemnitat, potser si els altres estiguessin d'acord, i lògicament tu com a promotor d'aquesta moció, potser fora interessant que fos el ple en bloc i si estiguéssim tots els grups d'acord, ho presentéssim i ens adheríssim tots a l'hora de promoure-ho, per donar una miqueta més de solemnitat, potser. Sí. Nosaltres ens sembla bé. No cal que ens ho demanis perquè personalment el meu hàbit va ser un dels membres i plenament d'acord. Tots tenim algun familiar o altre que ho havia sigut, pràcticament. No? Nosaltres també ens adherirem. Situació doncs de presentació conjunta i en tot cas passem a votació. Vots a favor de la proposta. Bé, abans de passar a pregs i preguntes, i una mica ja ho hem comentat abans, tots plegats caldria que el ple aprovés o donés conformitat a la